una paraula intraduïble, una paraula específicament catalana. Perdona, el seny n'hi ha a tot arreu, en tots els idiomes i en totes les cultures. La mateixa paraula seny ve del germànic, el germànic sin, que literalment volia dir judici, sentit. Tots aquests tòpics de l'esforç, el treball com a virtuts catalanes, són això, tòpics, clixés. A mi m'horroritza quan sento això, és que el poble català és un poble molt esforçat. Perdona, aquí hi ha una quantitat de gent que no fot ni cop, de dropos, impressionant, com sento el tòpic que és que els andalusos no fan res, que sempre estan fent la migdiada. No és veritat, hi ha molts andalusos que treballen, diguem-ne, esforçadament, i n'hi ha altres que no. O sigui, aquests clixés, hòstia, és el gran mal dels mitjans de comunicació. Per què volen tants clixés? Volen tants clixés perquè així s'estalvien de pensar. Però això, diguem-ne, aquests clixés, per què funcionen? Doncs perquè així la gent aplica el clixé i no ha de reflexionar sobre aquella cosa.